he vist aquest estiu rebentaran 10 mamelles de silicona d'aquestes, entre Sant Eulària de Riu i del Vila. Es comenta, es diu que aquestes mamelles podrien ser de na Marlene Morro i na Blanca Cuesta, això diuen. Per altra banda, la festa Flower Power plouran paparazzis de per tot el món. Inclús diuen que algun estel fugat podria aprofitar i vendre una exclusiva. A Maó, la Milana farà un nou niu en esport que deixarà bocabadat a molts de ciutadans degut a la seva grandiositat. A Mallorca. Passa res a Mallorca. Res. No passa res interessant. Res. Sol tot s'estiu. Li foteu un sol i ja està, no passa res. Ale, ja està. Bona nit, vagi bé. Que no? Que no mouran? No, per una vegada que som protagonistes, lleva. Que no. Mira, et fotré